i anem a connectar en directe amb ells. Ainhoa Machí, companya, amb qui estàs? Gemma, així tenen un comboi muntat. Acompanyeu-me perquè mireu quin plató més xulo que han preparat per a esta gran final del Festalent. I per així tenim els seus jurats, a Pepa, Artur i Alba, cada un experts en una de les diferents modalitats que es jutgen en este Festalent: ball, cant i acrobàcies. Com esteu? Esteu emocionats? Bueno, Sí, no, jo crec que sí. Estem i nervioses perquè no és fàcil ser jurat, això és molt important. És la primera volta que sou jurats? per la meva part sí, la veritat és que no és un paper que estic molt còmode, he de dir. I quines expectatives teniu? Jo crec que va estar molt, molt guai, que ho anem a passar genial i anem a flipar tots i totes amb els videoclips. Moltes gràcies, bonicos. I ojo, perquè per així tenim el seu presentador, Cabra Fotuda. Vine-te'n així amb mi. Reina, com estàs? Hola, bonico. Com estàs? Bueno, jo volia preguntar-te, ja que estem així en un festival de talent, si tu tens algun talent ocult. Bueno, és que uno no, jo tinc tots, jo arreplegue. I quins són? Home, jo cante, balle... Tu saps la cançó de La Oreja de Van Gogh? Tienes talento y cultura, manos bonitas... Me la van dedicar a mi, per artista. Ah, pues te la cante, espera. Eres mocatriz, no? Un poquet. Mocatriu, model, cantant i actriu. Vinga, va, te la cante. Tienes talento y cultura, manos bonitas y estudias, bonjour. Mare meua, talent ocult. I jo, ja que estic així i tinc així a El Jurat, m'agradaria també ensenyar-vos quin és el meu talent ocult. Ai. Perquè és que jo tinc un talent ocult que és cantar com una gallina. Com una gallina? Com una gallina. Mireu, mireu. Què ha aparegut? Però anem a veure això, eixe sop d'on ha eixit? I si això, vos ensenyo el secret, perdoneu. Falsa alarma. Ara fa la paelleta, veus que bé. Aixina que el nivell dels artistes espere que estiga més alt que el meu. És una miqueta més alt, i si no, no patiu, que així n'hi ha per a tots. Així n'hi ha per a tots. Així que, companys, recordar-vos que a partir de les 8 de la vesprada podreu veure la gran final del Festalent a través del canal de Twitch de YouTube de A Punt Mèdia. Exactament, per favor, estigueu atents. Molta audiència, molta audiència. Això. Moltes gràcies, xics. Ainhoa, Cabra Fotuda, que vaig genial en aquesta final i estarem molt atents.